Bon dia, moltes gràcies per assistir a aquesta roda de premsa que té com a objectiu presentar el dispositiu d'estiu de la policia local de Palma. Com sabeu, i com a destinació turística que som, sempre que arriben aquestes dades ja presentem aquest reforç necessari pel nombre de visitants que ens acompanyen a la nostra ciutat i per continuar sent una ciutat segura com és Palma, un destí turístic segur i així és percebut pels turistes. Un destí refugi en molt de casos, no? Quan altres deixen de ser segurs, perquè nosaltres sí ho som, però també un destí que s'ha de treballar contínuament, tant per assegurar doncs, una bona experiència turística dels turistes com també dels residents, una bona convivència amb el turisme. Per això, se presenta aquest dispositiu que, com dit, té dos objectius clars. Evidentment, un és pues, que Palma sigui un destí segur a nivell de seguretat ciutadana, però també incidir molt en el compliment d'ordenances municipals. És a dir, lluitar contra l'incivisme d'un pocs i també assegurar que se compleixen les normes a nivell d'activitat econòmica. Aquest dispositiu començarà el dia 2 de maig i acabarà el dia 23 d'octubre. És molt ampli en temps, com veieu, sigui s'ha allargat, perquè la temporada turística esperen que també sigui més llarga, ara ja que ha passat la Covid o que està passant. I també serà dinàmic, s'anirà adaptant a necessitats que vagin sortint i que els dispositius i els mandos policials considerin que s'han d'atendre. El que se farà, evidentment, aquest reforç no anirà a costa de baixar la presència policial als barris de Palma. Això no passarà i no passarà perquè s'ha fet una feina molt intensa per part de policia, per exemple, per incorporar més policies, més mitjans humans i materials. I això ens permetrà no fer un reforç de policia a costa de llevar presència policial als nostres barris i a la resta de la ciutat. També s'aprofitarà, i ho explicarà molt bé la regidora, per reforçar alguns dels serveis, com pot ser la centralitat del 092, la unitat nocturna, l'oficina de les Meravelles a Platja de Palma. El dispositiu, geogràficament, d'estiu, de temporada turística, es farà als principals punts turístics de la nostra ciutat, que són Platja de Palma, el centre de la ciutat i Cala Major. Vull agrair a la regidora, al cap de policia, als comissaris, la feina que han fet per planificar aquest dispositiu, que, com dic, sempre és complex, és difícil, però que suposa una passa més endavant en el nostre compromís de millorar la presència policial, de que sigui una policia de proximitat, que estigui a peu de carrer, que faci complir les ordenances, per nosaltres és molt important, perquè això suposa lluitar contra l'incivisme, com és el botellot, com és pues, un mal ús de les platges o de l'espai públic, com és també evitar certes pràctiques que tenim a l'espai públic com el trile, que ja coneixen d'altres anys. Tot això és la feina que té la policia local de Palma i que farà, sense cap dubte, amb molta professionalitat i prestant un magnífic servei, com fa sempre. I ara li dono la paraula a regidora perquè ho expliqui amb molt més detall que jo. Moltes gràcies. Què tal? Molt bon dia. Abans que res, volia agrair l'esforç humà important que hi ha darrere un dispositiu, darrere la preparació i la negociació d'un dispositiu com aquest. Agrair la predisposició dels sindicats per poder-ho dur a terme una vegada més, un any més. Avui ens acompanyen tant el major Guillem Mascaró, com el comissari Antoni Barceló, com el cap de policia José Luis Carque, i ells són les cares visibles, però darrere tota aquesta feina hi ha molta més gent que fa possible que això sigui una realitat. I, per tant, des d'aquí, el meu màxim agraïment. Com ja deia Esbalda, aquest reforç d'estiu augmenta la presència policial de manera extraordinària a les zones de més afluència turística, demostrant una vegada més que Palma és una destinació segura. Fins ara ens hem mogut en un context de Covid, on lluitar contra la pandèmia era la màxima prioritat per tot el consistori, sobretot per la policia local de Palma, per arribar a una normalitat que afortunadament arriba. Preveiem que les xifres de 2022 siguin molt parescudes a les que ja vàrem tenir en el 2019 en qüestió de visitants i també reactivació de tota l'activitat de la ciutat.
Per tant, amb una agenda d'activitats en augment, amb un context de Covid que apareix que anàvem deixant enrere i amb un increment de nombre de visitants, era necessari augmentar aquesta presència policial. Dir-vos que posem els focus també amb els dispositius antibotellot a punts destacats de la ciutat, a Platja de Palma, a Santa Catalina, en el centre. També se faran campanyes informatives, com ja varen fer l'estiu passat. Recordeu que el personal que teníem en pràctiques, sobretot, varen ser protagonistes d'aquest trasllat d'informació en els locals i comerços dels llocs sobre l'horari d'obertura o de venda i el tipus de venda d'alcohol que podrien fer o no podrien fer. I després, per suposat, venia la policia a aixecar actes si hi havia incompliment. Per tant, tornarem a treballar des de la prevenció, des de la informació, però també en contundència exigint el compliment d'ordenances municipals per perseguir, per suposat, comportaments incívics. Dir-vos que el dispositiu d'enguany és un sistema de reforç estructural mitjançant una convocatòria en comissió de serveis d'atribució temporal de funcions i, com deia, la finalitat és millorar la seguretat pels turistes i pels residents i atacar també les molèsties produïdes per activitats i actes incívics. Com deies, Valda, la durada d'aquest reforç és de 25 setmanes. És una miqueta més llarg que els anteriors. Això també és una cosa positiva, i és que les previsions fan que se prevegi una temporada turística més llarga de lo habitual. Per tant, la desestacionalització, després de la pandèmia, continua el seu camí. Com deies, Valda, no podran participar en el reforç de zones de costa els policies de barri, els interlocutors de barri. Per tant, els barris que ja estan treballant en la reactivació de la policia de barri amb el seu policia de barri i en tota l'estructura de meses de seguretat i convivència continuaran tenint aquest servei assegurat, actiu i en la mateixa força. Se reforçarà a la sala del 092, la unitat nocturna i a l'oficina de les Meravelles. Dir-vos que a l'oficina de les Meravelles, per exemple, se donarà un servei 7 dies per setmana de les 10 del matí a la 1:30 del vespre. I tot ininterromput. I els policies que estaran destinats allà tindran capacitat per instruir denúncies i per fer informes policials. L'horari de reforç d'estiu ordinari, general, serà de les 10 del matí a les 7 del matí del dia següent. Per suposat, hi haurà canvis de torn entremig i també variacions o nombre de policies que estaran a determinats serveis. Però necessitàvem que fos un reforç fàcil de moure per adaptar-nos, com venim fent, a l'evolució de cada una de les situacions setmana rere setmana que s'adonin a la nostra ciutat. S'anirà a combatre activitats il·legals, com ja ha anunciat Esbal, les trile, massatges il·legals que se puguin donar, venda ambulant, publicitat dinàmica fora de normativa, contaminació acústica, excés de consum d'alcohol, renous. Se donarà seguretat també en presència uniformada en els principals punts d'afluència turística per traslladar aquesta sensació de ciutat segura que és Palma, que és un dels principals valors turístics que té la nostra ciutat. Una de les principals fortaleses que davant d'altres destinacions, Palma és una destinació segura. I en aquests llocs seran Platja de Palma, zones de centre, Cala Major. Se controlarà també l'ocupació de via pública i el bon ús de l'espai i de la convivència. Recordar-vos també que al llarg d'aquests mesos tindran novetats que també afectaran a la temporada d'estiu, i és que tenim els plecs de seguretat privada amb els fons que ens donava el govern de les Illes Balears, amb aquells 150.000 euros que duen el seu procés ja endavant de licitació. Per tant,
preveiem que estiguin licitats i adjudicats en aquest mes d'estiu i que, per tant, se comenci a aprofitar aquest recurs durant l'estiu també. I recordar-vos que en la mateixa línia de feina d'incorporar recursos i aprofitar totes les eines que tenim a l'abast per millorar els mitjans en els que comptem per prestar servei, tenim en marxa també un borsí d'interins que ens permetrà avançar 56 places que s'ha de fer l'oposició, doncs avançar-les en aquest mes d'estiu per poder tenir policies que ja tinguin els cursos fets, que se presentin en aquest borsí i que comencin a donar servei a la ciutat de Palma. Per tant, totes les eines que tenim en el nostre abast les utilitzem per incorporar i reforçar més força policial a la nostra ciutat. Així, de cara a la temporada alta, també com a novetat, que ja ens va anar molt bé l'any passat, però enguany encara ens anirà millor, recordar que els integrants de la promoció de 101 policies hauran acabat ja les pràctiques, per tant, estaran incorporats en aquest mes d'estiu a la plantilla. Ja ens varen ajudar moltíssim la temporada passada, enguany encara ho faran més, sent funcionaris de carrera, tots els que hagin superat l'oposició. Com sempre, una vegada més, la policia local de Palma treballa també de manera conjunta amb la policia nacional, amb la policia portuària a tota la zona del passeig marítim, com no pot ser d'altra manera, i també amb altres àrees municipals. Recordar que, per exemple, EMAIA també col·labora amb mitjans a l'hora de combatre botellades a primera línia de platja de Palma i comptam amb la resta d'àrees municipals per aportar solucions i mans i eines tot el que és el reforç d'estiu. Dir-vos que, a més, també estan fent reunions amb les patronals de comerç, en Pimeco, en Bafedeco, en restauradors, de Santa Catalina i d'altres indrets de ciutats, que tenim contactes i informacions i reunions contínues amb el sector turístic de la ciutat per anar recollint aquestes necessitats i aquestes sensacions que se mos traslladen i anar adaptant també la nostra feina. Dir-vos que la policia continua, un cop passada i deixant enrere la pandèmia, continuant donant cobertura a totes les activitats i les incidències que puguin sorgir a la ciutat, que la capacitat de reacció de la policia, que ha posat molt en pràctica amb tots aquests canvis de normativa i nous escenaris durant aquests dos darrers anys, doncs és fonamental per prestar un servei el més adaptat possible a la realitat. Dir-vos que el que hem vengut a anunciar avui i explicar avui és el reforç d'estiu, però això no lleva que estem preparant altres operatius i altres dispositius especials, com per exemple els de Setmana Santa. És a dir, una cosa és el reforç d'estiu, però la feina contínua de la policia en totes les activitats que se duen a la ciutat se continua fent, i deixar-vos dit que ja han preparat un dispositiu especial també per Setmana Santa, que com cada any pues, farà èmfasi en aquesta vigilància del trànsit a les processons, s'acompanyarà per part de la policia a les processons, se fan les reserves d'estacionament, també s'atenen qüestions incidentals que se puguin produir a qualsevol acte programat, conductes incíviques, i per tant la policia local de Palma continua prestant servei a tota la ciutadania, a la ciutat de Palma, a l'agenda d'activitats i ens preparant també per la temporada d'estiu.